Hola companys, estem de nou aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, a Fitur, a Madrid, i avui estem amb l'alcalde de Salou, Pere Granados. Enhorabona, no només per l'acte que va tenir lloc el passat dimarts, sinó també per això, perquè Salou ja té un estand propi sota la marca de Costa Daurada, però ja té aquesta presència que vostè ha demanat anteriorment. Sí, efectivament. Al final s'ha entès que Salou, com a el municipi més important de costa de Catalunya i un dels més importants d'Espanya, en una fira com és Fitur, de les, la més important que tenim a l'estat espanyol, havia de tenir marca pròpia, com tenen altres municipis turístics similars a nosaltres, com pugui ser un Benidorm, o com pugui ser un Torremolinos, o qualsevol altre de les illes. No? Per tant, era una qüestió que jo crec que al final s'ha entès, perquè en definitiva nosaltres venim aquí a promocionar. I per tant, quan parlem de promocionar, estem parlant de publicitat. I si no estàs, si la marca no té presència, no existeix. I aleshores hem aconseguit això. I com Madrid és un mercat per a nosaltres prioritari com un mercat de proximitat, perquè l'estem treballant i volem que els madrilenyos i les madrilenyes se desplacin a Salou per conèixer aquesta oferta fantàstica que té el nostre municipi, doncs evidentment necessitem tenir presència de marca i explicar el que som i el que nosaltres oferim perquè la gent visqui una gran experiència a Salou. Quina és la situació turística de Salou? Bé, nosaltres hem donat el resultat del 2023 i en quant al que és el número de visitants hem superat el 2019, que és l'any de referència, i hem crescut també en els mesos que no són els mesos d'estiu. Per tant, estem veient que a l'inici d'aquestes campanyes de Salou, doncs, durant tot l'any, està donant ja els seus fruits. I jo crec que això anirà més, perquè la promoció que estem fent justament és per mostrar que Salou té vida durant 365 dies. Bé, el mercat de Madrid té tot un seguit de característiques que fa que Salou s'hagi fixat en el mateix. En primer lloc, perquè és un turisme de proximitat, estem a 2 hores i mitja en AVE i a més en menys de 5 hores per autopista que poden arribar fins a Salou. A banda, hem de tenir en compte que la capital, Madrid, però també les ciutats que l'envolten, que estan al seu entorn, sumen quasi 7 milions de persones. Per tant, és un volum molt important de persones que tenim aquí. I es dona la característica de que Madrid té una renta per càpita molt alta, i en aquest cas fins i tot superior a la de Catalunya. Per tant, jo crec que totes aquestes característiques fa que Salou digui, escolta'm, detectem que ja tenim una sèrie de visitants de Madrid, anem a reforçar perquè podem obtenir un molt bon resultat del turista madrileño o madrilenya a casa nostra. Insisteixo, turisme de proximitat, som molts madrilenyos i a més una renta per càpita molt alta, amb la qual nosaltres busquem aquest turisme. Imagino que d'aquí neix la campanya Salou sempre sorprende, que es va presentar dimarts. La presentació que vam fer aquest dimarts, doncs, va per aquí. Nosaltres ja estem fent campanyes de presentar Salou que té vida durant 365 dies, que té vida durant tot l'any, i és el que fem. Per tant, Salou sorprèn més enllà del que és a l'estiu. I Salou sorprèn contínuament perquè sempre està innovant nous productes turístics, com és en aquest cas la gastronomia, la ruta dels miradors, etc., i tot un seguit d'oferta que tenim i que tindrem perquè el turista i el visitant doncs, gaudeixi de la nostra ciutat. Salou en el seu moment va notar l'impacte de la guerra d'Ucraïna. Aquest impacte ja s'ha acabat? Bé, ens va impactar molt en el sentit de que nosaltres érem líders com a destí turístic a Rússia i també a Ucraïna, l'estàvem treballant i teníem molt bon resultat. Però també de retruc, Bielorússia, que també està afectada. És evident que no hi ha cap turista rus perquè les fronteres estan tancades, Ucraïna està immersa en una guerra i Bielorússia, però ja sabem quina és la situació. Però nosaltres hem treballat de valent, els mercats tradicionals els reforcem i busquem nous mercats. I el resultat és que nosaltres hem superat el 2019 en número de visitants, hem superat els 2 milions. Vol dir que per part de l'Ajuntament de Salou, del Patronat Municipal de Turisme i també del sector privat, dels empresaris i empresàries del turisme, i quan parlo de turisme és des de l'allotjament fins a lo que és la botiga i fins a lo que és la restauració, s'ha fet una molt bona feina a Salou perquè, insisteixo en el número, hem superat el 2019, hem superat els 2 milions de visitants i això és una bona dada perquè no és incompatible el volum
amb la qualitat del turista i l'increment de la despesa, com hem demostrat amb aquestes dades que ens ha facilitat la Caixa, que diu que s'ha incrementat la despesa del turista aquest any en relació a l'any passat. L'any passat es va incrementar en un 40% en relació al 2019, que és l'any de referència. Imagineu-vos vosaltres el turisme que ens està venint. I aquesta és la línia, i per això insistim molt que Madrid és un mercat que té una sèrie de característiques que fa que nosaltres el vulguem treballar i el treballem. I com d'important és Fitur per a Salou i què és el que té previst fer en aquesta fira turística? Bé, Fitur és el referent de les fires de turisme de l'estat espanyol, d'Espanya. Aquí es dona cita a moltíssima gent. És una fira finalista, és a dir, que vindrà molta gent a visitar, per això insistia molt en tenir aquesta presència de marca, perquè la gent que volia venir o veure Salou era un llistat que teníem a Costa Daurada amb 10 municipis més, i és un llistat i ja està, i ara vindran i veuran que sí que existeix Salou i per tant es podran dirigir per informar-se. Aleshores, en primer lloc això, és a dir, una promoció molt important per professionals, evidentment, però també pel gran públic. És un punt de trobada on es treballen moltíssim amb tots els agents turístics. Nosaltres tenim moltíssimes reunions durant tot el dia d'avui i durant tot el dia de demà, i per tant aquest punt de trobada fa que també es donin cita no només al mercat espanyol, sinó que també al mercat internacional, com per exemple les reunions amb Jet2, etc. etc. Com d'important és l'associacionisme també del territori amb Salou, que és una cosa que vostè sempre destaca? Perdó? Que com d'important és l'associacionisme del territori amb Salou, que és una cosa que vostè sempre destaca, amb Tarragona, amb el Priorat, per exemple, amb el vi... Sí, nosaltres, quan promocionem Salou, en primer lloc, i això s'ha d'entendre, promocionem el nostre producte propi del nostre municipi. Però hem de ser conscients que tenim unes característiques que ens fan i ens reforcen com a destinació. I aquest ens fan és més competitiu, perquè quantes destinacions turístiques poden dir que al voltant seu tenen un número tan important de denominacions d'orígens d'enoturisme, de vinícoles? Molt poques. I Salou les té, a 20 minuts tenim el Priorat. La segona, diguem-ne, denominació amb una distinció de qualitat com és la Rioja. Només hi ha dos a Espanya. Escolta'm, això és un producte nostre. L'hem de vendre com un producte nostre, i nosaltres fem territori, un PortAventura, és un turisme d'experiència. Nosaltres diem que està a casa nostra perquè a més és veritat, o si no, a 20 minuts, a 30 minuts, que la distància en el temps, avui dia, 30 minuts o 20 minuts, és no res. Per tant, és un producte propi de Salou. Però jo insisteixo que la fortalesa del producte turístic de Salou és molt important, molt, però el territori ens reforça moltíssim i nosaltres també fem territori. Doncs ja veieu l'alegria de l'alcalde de Salou després de les dades turístiques del 2023, que augmenten en part la desestacionalització i també les bones expectatives de cara al 2024.